Després de la sentència condemnatòria el passat mes d'abril contra només 8 de les més de 300 persones que el passat estiu van pintar el mural independentista a l'entrada de Cardedeu, des del col·lectiu de suport Jo també hi era, han decidit engegar un projecte de micromecenatge per acollir els 7.640 euros de la multa. Tot i que els 8 condemnats van presentar un recurs judicial, consideren que tal com avança el procés, la sentència acabarà sent ferma i que, per tant, hauran de pagar els gairebé 8.000 euros de multa. Miquel Pujades, un dels 8 imputats, ens explica els motius d'aquest projecte de micromecenatge a la plataforma Tot Suma. Podem fer arribar el problema, el cas del mural de Cardedeu arreu dels Països Catalans i també aquesta escampada també ens pugui permetre recollir aportacions doncs, de molts punts del territori. El principal reclam d'aquest micromecenatge que engegarà el proper dijous és la gala que se celebrarà el 4 d'octubre. Des del col·lectiu estan contactant amb artistes i músics del país que hi vulguin participar de manera solidària.